i al nostre president que iniciï la secessió d'Espanya, la secessió d'un estat que no ens admet tal com som i tal i com volem ser. Amb el vostre permís, us llegiré els darrers punts del manifest de l'Assemblea Nacional Catalana. Manifestem la nostra ferma voluntat de no aturar-nos fins a aconseguir ser un dels propers estats d'Europa. Manifestem el nostre compromís